A la nostra classe ens hem fet una pregunta que l'hem tingut que resoldre en matemàtiques. Ens hem preguntat quantes vegades diuen els professors calleu. Jo sóc el Víctor. Jo sóc la Laia. Jo sóc la Marina. Jo sóc el Marc. Jo sóc la Nerea. Jo sóc el Sergio. Sóc el David. Jo sóc la Melanie. Jo sóc la Fàtima. Jo sóc l'Àlex. Jo sóc la Hazel. Jo sóc l'Anna. Som La classe De matemàtiques, de reforç, de primer, d'ESO, de l'institut, Valles, Sur, de Castellbell. Vier, Milà. Us podeu imaginar quantes vegades diuen els vostres professors? Calleu! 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 Però volem callar! Hem fet un estudi durant 40 hores de classe amb diferents professors. I sabeu quantes vegades hem sentit calleu? 353! Després hem calculat la mitjana dels cops que ens sentim calleu en una hora. Hem dividit 353 entre 40 hores i hem obtingut un quocient de 8,825. Ara volem saber quants cops diuen calleu en un dia. Hem multiplicat 8,825 per 6 hores i ens ha donat 52,950 cops. També ens agradaria saber quants cops sentiu calleu en una setmana. Hem multiplicat 52,95 per 5 hores i ens ha donat 264,75 cops. I ara calcularem tots els cops que sentim calleu en tot un mes. Hem multiplicat 264,75 per 4 setmanes i ens ha donat 1.059. I en un trimestre, quants cops sentim calleu? Hem multiplicat 1.059 per 3 mesos i ens ha donat un resultat de 3.177 cops. Per últim, calcularem els cops que sentim calleu en tot el curs. Hem multiplicat 3.177 per 3 trimestres i ens ha donat 9.531 cops. 9.531 cops en tot el curs. Saps què? Què? Calleu! Calleu, lleu, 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 lleu!